Comencem la riera de Garrigosa i de seguida un rètol ens indica que hem de girar cap a l'esquerra per un camí ample i ascendent entre camps de... no sé què perquè no ho llegeixo. El camí de la serra. Manual. Sembla que és allà dalt, no? Va bé. Tots els ametllers estan ben florits. Natural. Molts fòssils, si busques són moltíssims fòssils. Perquè tot allò també havia estat sota el mar. Encara et trobo, de tant en tant jo vaig per allà fins a vaig així. Perquè saps? Perquè a vegades com hi ha tormentes i baixa el riu, seguida que es remou una miqueta. I ja tornes a mirar i en trobes. Aquí hi ha per tot arreu. Practico. Ho penjo al YouTube, però només ho mirem nosaltres. Els seus vostres propis Sí. Diu Visions 3, jo. Saps que estan fent un festival de fotografia aquí a Igualada? Que No. Hosti, nens, heu d'anar-hi! Hi ha 50 exposicions per tota Igualada, pels edificis més emblemàtics. sí? Clar, aprofiteu! És una canya, El Fine Art. Bueno, si no tenim Fine art. Pues ni idea. Pues és una canya, és molt maco, A mi el que més m'agrada és quan... Perquè Fins quan és? Fins al 15 del mes que ve. Vale. Em sembla que... Fins al 15 d'abril. Sí, em sembla que sí, no? Pues mira, prenem... Ho mirarem a l'internet. Fins al 15 de març. Pues 15 de març són 15 dies. És que eres muy pesada. És molt bruta, és molt bruta. Què? Pugem? Sí, sí, anem, és molt maco. a veure. Vinga, anem. Mira, per aquí es veu el restaurant. Molt petitona, molt rústica. És xula, no? Molt xula. Sí, sí. I la creu aquella m'encanta.
Mira, aquí és on hi ha els ocells. Bueno, ja està. Ja n'hi ha hagut prou. Que sí que podria baixar per aquí. Saps? Que es pot baixar per aquí pel dret. Ara. Bueno, anem a mirar a l'altre costat que han dit que hi havia allò. Que xulo, la vista des d'aquí. Es veu tot allà a Montserrat. Montserrat es veu xulíssim. I aquí la resta. Ah, sí. La de llocs que no tenim ni idea que existeixen, no? I tant, és que n'hi ha, Sí, sí. Sí. I allà n'hi ha un altre aquí dins del jardí. Les tombes, no és que facin gràcia les tombes. Bueno, ja. Ja s'ha entès, no? Ja s'ha Només són petitetes. Sí. Bueno, la pedra, escolta. Sí. Que xuli es veu des d'aquí tota l'església. Has dit a la càmera, T'ha fet cas.